Vale. Així va bé. Bona tarda a tots i totes. Ara sí que ens sentim, no? Jo no sentia res. Doncs vinga, comencem aquest Consell de Barri de Font d'en Fargues. Ja portem uns quants aquí al barri i per tant hi ha molts temes, no, en marxa i altres, no, que han anat avançant i que us hem d'explicar, doncs, com han avançat i com continuen, no? Qüestions que portem entre mans i que anem discutint en tots els consells de barri. Avui tindrem un ordre del dia, ja sabeu que l'ordre del dia l'elaborem conjuntament amb la comissió de seguiment, no l'elaborem nosaltres com a ajuntament, sinó que com correspon, no, aquest espai participatiu que és el Consell de Barri, no, doncs són els propis veïns qui decideixen en la comissió de seguiment quins són els temes més importants a tractar aquí a Font d'en Fargues. No? Primer sempre comencem amb un punt, doncs, més, diguem, de punts més breus de qüestions que han sortit a l'anterior Consell de Barri per donar-vos el retorn de com han anat evolucionant, no? Diguem, fins al punt, no? fins al punt que puguem donar-vos informació o resoldre-les, no? I, bueno, aquí hi ha diversos temes, també els temes pendents, no? O sigui, qüestions que passaran d'aquí al proper Consell de Barri, no? Una mica temes previs i temes pendents. Com que ens veiem aproximadament en aquest format, o sigui, amb les entitats ens anem veient molt de seguit, però amb aquest format, amb els veïns, ens veiem un parell de vegades l'any, doncs fem una mica què ha passat des de l'anterior Consell de Barri i què passarà, no, al barri abans del següent. Llavors tenim dos temes monogràfics, diguem, doncs una mica els més importants que tenim ara mateix entre mans aquí a Font d'en Fargues. Un d'ells és la plaça de Font d'en Fargues, no? a la part de dalt del barri, i l'altre són els jardins de la masia de Can Fargues, que també, no, doncs estan ara mateix el tema s'estava llogant, ja ho vam parlar a l'anterior Consell de Barri, no? I una mica us actualitzarem. Llavors tenim aquests tres temes, vale? O sigui, el primer de més temes petits conjunts, no? de projectes i temes pendents al barri, el segon de plaça Font d'en Fargues i el tercer de jardins de Masia de Can Fargues. I a partir d'aquí, doncs, evidentment, doncs, els veïns podeu plantejar altres temes, preguntes, dubtes, no? que no hagin sortit en aquests punts de l'ordre del dia, que de fet ja ens els heu fet arribar doncs per escrit en el formulari de l'entrada. Doncs m'acompanyen també el Fernando Marín, que és el conseller d'aquí de barri, de la Font d'en Fargues, el Pau González, que és el nostre conseller tècnic del districte, la Tere Torres, que és la vostra tècnica de barri, i el gerent, l'Eduard Vicente. No? Jo sóc la Mercedes Vidal, la regidora. Doncs comencem amb aquest repàs de temes més curts que ens el fa el gerent, Eduard. Espera, que et passo això. Bona tarda. Doncs temes que han anat sorgint després del darrer Consell de Barri que vam tenir a l'abril, de manera molt sintètica, novetats. El projecte de l'ascensor de Vallada de Gallecs, el que és a l'elevador, demà començareu a veure senyalització d'inici d'obres, començarà ja a senyalitzar, perquè començarà l'obra la setmana que ve. Començarà aproximadament cap al 15 de novembre, aproximadament. Amb alguns de vosaltres els tècnics han anat contactant i com vam agafar el compromís i començaran a fer-se els preparatius. Hi ha una qüestió que sí que us volíem informar, i ho hem fet prèviament a l'Associació de Veïns també i a l'Escola Àngels Garriga, i és que no s'ha pogut evitar, és tècnicament impossible evitar, que s'hauran de tancar les escales durant pràcticament 5 mesos dels 8 mesos que dura l'obra. Aquesta obra, fins que puguem posar en marxa l'elevador des del 15 de novembre, té una durada aproximada d'uns 8 mesos, però els primers 5 mesos s'ha d'intervenir molt de ple a les escales, s'han de refer de nou totes les escales canviant la seva rasant, ara no entraré en elements tècnics de per què s'ha de fer així, però és que s'ha de fer i els responsables de l'empresa municipal que ens fa les obres han intentat buscar solucions, però no hi ha manera.
pel que fem una demanda de paciència, diguem-ne, perquè per poder connectar entre, diguem-ne, entre la part de Pedrell amb el que és la zona de Gallecs, Trèvol, doncs s'haurà de fer la volta que toca, perquè no hi ha altra manera de poder accedir. I això sí que ho volíem compartir, les dates són aquestes, preveiem que el tall es pugui tornar a obrir cap al maig. Agafant aquest calendari, comencem a mitjans de novembre, cap al maig es tornaria a obrir l'espai, tot i que l'obra en si no acabaria perquè li quedarien encara uns 3 mesos més. Aquesta és una informació que volíem compartir amb vosaltres. Després, un altre tema que també ja va sortir al Consell de Barri anterior i l'estem seguint puntualment, és el famós passatge Arc de Sant Martí, que sabeu que és privat, però estem fent, està transitant a que sigui municipal. No vull explicar tota la història, però l'any passat vam poder signar que el propietari ho cedia a l'Ajuntament, això ja es va formalitzar davant notari. El que ha fet l'Ajuntament ara és el següent pas que tocava, i el mes passat d'octubre l'equip de govern de la ciutat va fer la formalitat, que és un tràmit però s'ha de fer, de reconèixer la transmissió, la renúncia que feia el propietari en favor de la ciutat d'aquest passatge, i ara comencem el tràmit de portar aquest document al registre de propietat. És a dir, que queden unes setmanes fins que estigui plenament inscrit al registre de propietat perquè puguem dir plenament, al 100%, diguem-ne, doncs que el passatge d'Arc de Sant Martí és municipal. Ja està tot firmat, es va fer una escriptura, però falta l'últim tràmit de que hi hagi aquesta inscripció al registre de propietat. Quan això passi, jo crec que a principis de l'any que ve, si ja assolim aquest tràmit, doncs ja parlaríem amb els veïns per començar a tractar, i amb l'associació de veïns també, la qüestió del possible projecte d'arreglar aquell, de reurbanitzar el passatge Arc de Sant Martí. Inclús en aquell moment parlem-ne, perquè quan ja estigui inscrit podrem treure les senyals que hi ha, que diuen que és espai privat, hi ha unes cadenes que impedeixen el pas. En el moment que estigui inscrit, nosaltres ja podem entrar a fer neteja, bueno, serà un carrer públic com un mes, però ens falta aquest tràmit, ara el tenim al registre de propietat. Acabarà, evidentment, d'aquí unes setmanes, no sé quan triga el registre, acabarà sent plenament municipal. Després, algunes altres qüestions que havien sortit i havíeu demanat. Hi havia hagut demanda al voltant del carrer Penyal de poder fer manteniment a solars que tenim a nivell de matolls, etc. Sí que vam fer intervenció al voltant d'aquest estiu de desbrossada, de neteja del que eren els solars estrictament municipals. Això vam intervenir. Havíeu demanat també informació en referència al solar de la jungla. Us havíem informat, crec, que aquest solar ja el jutge va resoldre desocupar-lo, treure la gent que estava en aquest solar. És privat i ens vam poder treballar conjuntament amb la propietat al treure els ocupants del solar, i la propietat privada ha entomat la seva responsabilitat com a propietaris d'aleshores començar a netejar-lo. Porta uns quants mesos fent-ho, perquè el que hi havia ja d'històric a nivell de verd, però també de construccions que s'havien fet, doncs hi ha molta feina, ho estan acabant de fer, i també han instal·lat tot un sistema de seguretat i unes càmeres per evitar que es torni a repetir una ulterior ocupació. La veritat és que ho estem seguint molt de prop entre el districte i la propietat per anar veient també com evoluciona aquest solar. Quan tinguem més informació, doncs l'anirem compartint, però a la data d'avui ells continuen encara fent neteja, han equipat tota la peça, diguem-ne, per evitar invasions, diguem-ne, o que torni a entrar gent, i ho estem fent seguiment. També veu demanar certes millores i com treballar l'entorn del Parc del Guinardó, que l'any que ve doncs té el centenari, el Parc del Guinardó, amb una representació d'associació de veïns d'aquí Font d'en Fargues. Estem treballant un parell de línies sobre aquest tema. L'Ajuntament està preparant un projecte global d'arranjament del Parc del Guinardó, però amb tota la visió conjunta des de Nen de la Rutlla fins a la banda Font d'en Fargues, diguem-ne, tot aquest espai. Estem fent aquest projecte. Jo crec que al desembre ens tornaríem a veure per compartir la informació de com evolucionen les tasques d'aquest projecte. I també estem treballant a nivell escolar
amb l'Escola Eura, crec que era, el director es va proposar per fer possibles activitats l'any que ve a efectes de poder celebrar, diguem-ne, aquest centenari del parc. Això també us aniré informant a mesura que evolucionem com queda tancat aquests projectes, i després vindrà la qüestió de quan es poden fer algunes intervencions, en quin moment es farien, que això encara no ho tenim clar. També informar, comento la suspensió jo de les... També informar, i aquí sí que tinc unes imatges, a veure si ho veieu una mica dins la pantalla, també informar que l'Ajuntament, amb un ànim de procedir a fer una revisió de determinades peces patrimonials dins del districte Horta-Guinardó, aquesta és una imatge del districte Horta-Guinardó, i s'han tacat amb groc, veieu, no sé si veieu unes taques grogues, ara us l'ensenyaré amb més detall, s'han delimitat aquests àmbits per fer una revisió de finques singulars a nivell patrimonial, històric, de protecció patrimonial, fer aquest anàlisi. Per fer aquest anàlisi, el 30 de juny d'aquest any, l'Ajuntament va resoldre el que es diu suspensió de llicències, és a dir, que durant un any, perquè aquesta resolució dura fins al 30 de juny del 2018, durant un any els propietaris d'aquestes finques en aquests àmbits no poden fer obres, no poden modificar un edifici que estigui dins aquest àmbit perquè estan subjectes a aquesta revisió que començarem a fer. Us ho dic perquè agafa, com veieu, un àmbit que marco aquí el cursor, que seria Horta, a la zona del casc antic d'Horta, la zona de Saldes Campomor, no sé si coneixeu gaire, i la zona de la plaça Bacardí, i després també agafa el que anomenem l'àmbit de periodistes a Font d'en Fargues i també a Can Baró, que és un altre barri que tenim al districte, més cap a la zona del Parc Güell. Fent el zoom del que seria periodistes, no sé si es veu, i Font d'en Fargues, no sé si veieu en vermell, seria aquest àmbit que tenim aquí, i després aquest altre posterior que està aquí a l'entorn de Frederic Rahola, amb el que és el carrer Pedrell, Frederic Rahola, i després aquest altre d'aquí que agafa la part de Peris Menxeta amb el que és Marquès de Foronda. Bueno, era només donar-vos aquesta informació perquè els equips ara començaran a treballar durant aquest any, aquest stop, diguem-ne, fins al 30 de juny, i a partir d'aquí sortiran conclusions que les anirem evidentment explicant en aquest foro de Consell de Barri. Després, per últim, i això ho explicaria el conseller, el Fernando Marín, vam fer unes visites amb l'associació de veïns a Biplaf, diguem-ne, els que agafen l'àmbit més del que és Penyal, Maurici Vilomara, i també amb això us informaran d'algunes intervencions que teníem planificades. Sí, vam veure aquell dia en el passeig que hi havia unes mancances en el que és el camí escolar, les escales aquelles que són del carrer Penyal, de falta de manteniment i l'estat com es troben. Llavors la idea és aquest dilluns, el dia 13, començar les obres de restauració i reparació de les escales i també fer uns murs de contenció per evitar que les terres que sempre cauen sobre l'escala ocasionen el que ocasionen. I ja una vegada també que estàvem veient el que formava part del canvi escolar era la idea també de recuperar una escala que se ve que hi havia hagut al seu moment que va des de la mateixa plaça a Maurici Vilomara, amb la qual es faria la reparació del carrer Penyal, de l'escala aquesta, i una nova que seria la que va des de la plaça fins al carrer Maurici Vilomara. I completarien d'aquesta forma el camí escolar el més recte possible cap a l'escola. I aquesta és la idea. I començarà, insisto, el dilluns aquest, el dia 13. Doncs merci, Eduard i Fernando. Hi havia, de les paraules demanades, entrades per escrit, hi havia un parell que van sobre temes dels que hem explicat ara. ¿Vale? Donem paraula, perquè, per exemple, la Cristina Economopoulos i el Benjamí Pinyol preguntaven sobre el projecte d'ascensor de davallada de Gallecs. Jo no sé si voleu algun detall més o amb la informació que hem donat. No, esperi. Perquè si necessitarem el micro perquè si no... Bueno, diu que ja està. Sí.
Ja, no, no. Mira, aprofito per explicar-ho. Com recordeu, hi ha dues persones aquí que ens acompanyen que graven tot el Consell de Barri i el pengem a la web, i per això és important que espereu que tenir el micro, perquè sense micros ens sentiríem gairebé perfectament, però el vídeo no se sentiria res. Aleshores, com que els pengem a la web perquè la gent que no hagi pogut o volgut venir pugui veure de què ha anat la tarda, i tot el que haguem treballat, explicat, pugui estar a disposició de la resta de veïns, és important que espereu a tenir el micro, encara que tingueu una veu molt potent. Sí. No, però, doncs ja està, que era això, que jo estava molt preocupada perquè al setembre havia d'haver començat, no? Era al setembre. Que va dir, l'últim sí, consell que veu sí, fer, sí, dieu una data que al setembre estaria iniciat. S'iniciarien. No? Segur. Esclar, i dèieu novembre, que en un, no any, en un any estaríem. Per tant, nosaltres ara, a veure que estem a octubre, novembre, i encara no s'ha començat, estava una miqueta neguitós. Però ja està, ara ja està, molt content. Una, i ja última està. Pregunta. El carrer Alt de Pedrell, cap baix a Fray Martín de Porres, de això que ara han fet obres, la pregunta és, el tallareu ara per fer tota aquesta davallada? Es tallarà? Per poder passar en cotxes i autobusos? Pregunto. Quan li donin... Sí, no, també és de l'ascensor, també sabia... Sí, bona tarda. Jo represento una mica la història de la davallada de Gallecs, que ens ha perjudicat a Gallecs 32, i el que volia dir és que agraïm a l'Associació de Veïns i a l'Ajuntament que hagi posat fil a l'agulla de les nostres reivindicacions i ja comencem a veure la llum de tot el que ens ha passat des del 86, de la davallada que ens ha provocat greus danys d'inundacions, filtracions, tot una història. Ara comencem a veure la llum ja del final de tot això. Tingueu en compte que és molt important que l'actuació també actuï sobre les canalitzacions, les croaques, sobre tot això. El nostre arquitecte, que ha pogut veure el projecte el dilluns passat, ja ha fet 5 esmenes degut a l'experiència que tenim de tot el que hem anat analitzant de la davallada, que no ha vist massa clar en el projecte. Suposo que això es anirà aclarant amb ell i podrem acabar amb tot, no?, d'una vegada, que és el que esperem. També hi ha un altre tema, que és quan vam fer els carrers del Plan Zapatero, ens van deixar els carrers més alts del compte i llavors ens ha quedat l'entrada del pàrquing més baixa. Això ho saben els serveis tècnics perquè ja ho vam denunciar el seu dia, i llavors se'ns cola l'aigua per allà. És clar, hi ha un problema que sembla que en el projecte treuen el sumidero aquell que hi ha baix de la davallada. No queda massa clar en el projecte, el qual vol dir que se'ns injectarà l'aigua igual que ens està injectant ara, i a més ens baixa l'aigua de tot el carrer Gallecs. Aquesta aigua entra part en el nostre pàrquing, a l'entrada, i part baixa per la cera, que és camí escolar. Clar, com que l'aigua ara s'acumula a sota de la davallada, està un dia i mig, quan plou molt, baixant aigua per tota la cera, que és camí escolar. Aquesta cera que fa bastant de pendent, que agafa des del pàrquing superior nostre de la davallada Gallecs, 32, fins al pàrquing inferior, i llavors, com que hi ha molta pendent, baixa pel pas de Cebre cap a part de Sant Martí. I això és inevitable tal qual està ara. Llavors esperem que aquesta aigua es pugui encausar d'alguna manera, perquè falta croaques en allà. Si us fixeu, aquest pas de Siebre, quan plou molt, és impracticable. Baixa un riu d'aigua per allà. Allà no pot pujar, i per la inclinació de més, ni una cadira de rodes sense aigua. Vull dir que allò és una mica inútil. Aquest pas potser es havia d'haver fet una mica més cap a part de Sant Martí, no? Seria, crec jo, més correcte. Bueno, doncs res, agrair que la cosa sembla que ja acabarem els patiments d'inundacions. No, el títol de detall. El de Pedrell no es tallarà, té una incidència perquè a la part superior, diguem-ne, del que és l'elevador, sí que va el gruix de la maquinària de l'ascensor, diguem-ne. I aquí sí que s'ha d'intervenir el de Pedrell, que a més em deien els tècnics ara fa una estona, que hi ha molts serveis,
i estem mirant de com fer-ho incidint mínimament al trànsit, diguem-ne, o en horaris que hi hagi una circulació més restringida. Sobre la resta que comentava el senyor Pinyol, em consta que els tècnics nostres, diguem-ne, de l'Ajuntament estan parlant amb vosaltres, de tot això prenem nota. Tot el que és clavegaram i conducció d'aigües del projecte segur que serà nou de trinca, diguem-ne, que hem d'esperar que tot això contribueixi a que també subsani l'actual situació. Doncs hi havia una altra pregunta que feia referència als punts que hem parlat ara, que és la senyora Imma Ortega, sobre el tema del passatge de Sant Martí. Està... Mira, per allà. Nosotros creemos que la información que nos ha dado el señor gerente es suficiente. Muchas gracias. Qué suficiente he dicho, ¿no? Sí. Bueno, pues está. Ah, muy bien, pues muchas gracias. Entonces seguimos con el resto de puntos. Vale, el tema de la plaça de Font d'en Fargues, vale, que és una qüestió molt, molt important. De fet, a l'anterior Consell de Barri faig una mica d'històric. D'aquest tema n'hem parlat ja a diversos Consells de Barri. De fet, ja havíem explicat que teníem una dotació pressupostària prevista per començar obres aquest mateix any, però que abans de començar obres, no, doncs calia fer les expropiacions pertinents, perquè la plaça de Font d'en Fargues són tres peces, tres parcel·les, tres solars, no? I tenien propietats diferents. I només una de les tres parcel·les era propietat de l'Ajuntament. Per tant, nosaltres com a Ajuntament no podem actuar en cap terreny que no sigui nostre, no? I abans d'actuar, doncs, ha de ser de propietat municipal. En aquest cas, doncs, s'anava a procedir a l'expropiació i calculàvem, no?, que un cop feta l'expropiació, pels terminis, no?, que tenen totes aquestes coses, un cop feta l'expropiació podríem començar obres aquest any i de fet, no?, doncs ja havíem reservat una dotació pressupostària pel 2017 començar aquesta obra. Quan va prosseguir el procés d'expropiació, ens vam trobar amb problemes i resistències, i de fet ho vam explicar aquí a l'anterior Consell de Barri, va ser l'últim, i de fet va ser una cosa que la vam explicar al Consell de Barri perquè ens vam assabentar un parell de dies abans del Consell de Barri, vull dir que vam donar la informació als veïns immediatament després de que nosaltres la vam tenir. Semblava que una de les parcel·les, la que era propietat municipal, doncs, semblava que no ho era, perquè hi havia, no?, doncs, un suposat propietari que demanava i de fet presentava papers amb suficient solidesa jurídica com a mínim perquè aturéssim el procés i reviséssim tota aquesta documentació, perquè hi havia una persona que estava presentant documentació conforme a aquesta parcel·la que nosaltres, doncs, ja consideràvem de propietat municipal i de la qual ja no ens estàvem preocupant, diguem, doncs tenia un altre propietari. Això ens va obligar a pausar el procés expropiador, a examinar molt bé tota aquesta documentació que presentava aquesta persona, no? I vam posar els serveis jurídics a treballar, però clar, el que ja vam considerar és que si havíem de pausar el procés expropiador, ja no arribàvem a temps aquest any per fer les obres a la plaça de Font d'en Fargues i per tant corríem el risc, i això és el que passa quan una partida pressupostària està consignada, que o te la gastes o la perds, corríem el risc, no?, de perdre aquests diners. Per tant, el que vam fer va ser un canvi de projecte, no?, amb un projecte que ja havíem parlat amb els veïns i que era, doncs, molt desitjat a la zona, com és l'arranjament del jardí, de l'anomenat jardí romàntic de la masia de Font d'en Fargues, un projecte que els veïns volien, el districte volia, però pel qual, no?, encara no teníem pressupost. Llavors el que vam fer és destinar aquest pressupost als jardins romàntics, que després en el proper punt en parlarem com està això. Perquè clar, el procés expropiador s'havia d'aturar temporalment
fins que els nostres serveis jurídics analitzessin molt bé tota la documentació d'aquesta persona, no? I si fos el cas, doncs tornar a expropiar, etc, no? I entràvem en un terreny judicial doncs bastant complex. Afortunadament, l'estudi d'aquesta documentació revela que, com esperàvem, doncs l'expropiació en el seu moment es va fer bé, i aquesta persona que presentava documentació dient que aquesta parcel·la era seva no té raó i la parcel·la és efectivament de l'Ajuntament. Llavors, un cop analitzat tota aquesta documentació, doncs ha quedat la qüestió en un retard, no? Previst, un retard sobre les dates previstes, perquè clar, això el que ens farà, no? Doncs és començar les obres de plaça de Font d'en Fargues més tard, no? del que havíem previst. Ara, aquest pressupost del 2017 ja l'hem mogut i no està disponible, però el que farem és, de cara al 2018, doncs, buscar la manera, no? de treure un pressupost per fer aquestes obres, perquè de fet era un compromís, no? que ja havíem pres amb el barri, amb els veïns, especialment, no? amb els veïns de la zona alta del barri, amb la Biplaf, que aquesta era una obra que s'havia de fer durant aquest mandat. No? I és el que farem, doncs, durant el 2018, buscar un pressupost per fer-la. Ara ja, no? doncs, sembla que tot està clar. Tenim la documentació que ha elaborat el servei jurídic, no? en tot aquest procés. Estem pendents de fer una reunió amb els veïns de Biplaf per ensenyar-los tota aquesta documentació. Abans, prèviament, no? hem de anonimitzar determinats documents, perquè hi ha qüestions de protecció de dades, no? surten noms, dades personals, etc, no? qüestions que s'han d'anonimitzar, i estem mirant amb serveis jurídics, no? doncs com ho hem de fer, també perquè els veïns doncs puguin tenir accés a tota aquesta documentació. Però en suma, no? doncs, el procés s'ha resolt bé, no? doncs, afortunadament aquesta expropiació que es va fer en el seu moment està ben feta, la persona que al·legava ser propietari dels terrenys no té raó i podem continuar amb les expropiacions amb normalitat, amb un retard, però amb normalitat al cap i a la fi. Per tant, el Pau també ens comenta una coseta abans, i si de cas obrirem un torn de paraula sobre aquesta qüestió, d'acord? No. Vale. No, jo per concretar una mica més, només donar les dates que tenim de referència per poder adquirir els dos solars que encara queden, durant tot aquest procés, mentre s'analitzava la documentació, el solar que no tenia cap ombra de dubte ha seguit el seu procés, i la previsió és que sigui de titularitat municipal aquest any, abans d'acabar aquest any, i l'altre, que sí que hi havia aquest dubte entre el que ja es va comprar el 2012, si no m'equivoco, i el tercer, aquest és el que estaven sota aquest dubte de titularitats, aquest sí que es retrasarà una mica més, però en tot cas la previsió és que el primer el comprem abans d'acabar aquest any, i el segon, i per tant adquirim com a Ajuntament tota la titularitat de la plaça abans de l'estiu del 2018, i per tant que durant el primer semestre haguem adquirit la titularitat de tota la plaça. Una mica per donar el marc temporal de referència. És un procés que no està només a les mans de l'Ajuntament, perquè l'expropiació no depèn només de l'Ajuntament, i per tant aquestes dates poden variar, però en tot cas sí que la previsió és aquesta, i anirem informant a mesura que anem tinguent més informació. Doncs, si us sembla, si algú té algun dubte, pregunta sobre aquesta qüestió. Hi ha una pregunta escrita que començaríem per aquesta, el Joaquim Gascó, i a part d'això, doncs, si algú més doncs vol fer alguna pregunta o demanar algun aclariment suplementari, aixequeu les mans, si us plau, i us farem arribar el micro, d'acord? No arriba. Sí, hola, bona nit. Ah. Bueno, nosaltres venim de Doctor Bové, per tant, espero que no ens feu fora. Nosaltres venim perquè el tema de la Font d'en Fargues, les divisions administratives a vegades tenen algun problema,
que és que de cop dius, no, això és dels veïns de Panyasco, o no, això és de Font d'en Fargues, això el Carmel no li toca. Vull dir, bueno, jo ja sóc gran i Font d'en Fargues és meva i d'algú més. Per tant, una mica quan es reivindica que la Font d'en Fargues sigui un lloc digne i que recuperi tot el que ha de tenir, que això crec que no és discutible, volem fer des de Doctor Bové, també hem fet recollida de signatures sobre la iniciativa de l'AMPA, hem recollit 57, encara ho estem fent, i per tant, però fonamentalment és dir, escolteu, Font d'en Fargues és patrimoni no només del barri al que dona nom, sinó de tot, bueno, com a mínim de part del Carmel, de tota la part de dalt. Són molts els que de petits han vingut a buscar aigua aquí, a Nissos, que ens els fotíem directament. És a dir, per nosaltres és molt important i volem que això consti. Segon tema, volem agrair el tema de que lliguin la Font d'en Fargues amb la part de dalt de Doctor Bové. Molts de nosaltres hem portat els nens a l'escola Font d'en Fargues. Clar, baixar a Font d'en Fargues era una escalada. Bueno, després s'han fet les escales aquestes, que algú hem guanyat, però de fet aquestes escales que avui s'ha comunicat que es farien entre Maurici Vilomara i Font d'en Fargues, crec que és de lògica, no pots anar saltant com si fos la jungla. Per tant, simplement volia agrair l'esforç que feu, espero que es pugui fer bastant aviat, i per tant tenim algun altre tema, però bueno, penso que algun company o companya també ho parlarà. Res més i gràcies per tot. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Aquí davant hi havia una paraula. Sí, moltes gràcies. Soc Oleguer Méndez de Montserrat de Casanovas 202. L'únic que volia preguntar és si on puc veure el projecte que hi ha per la plaça. Vale. Gràcies. El projecte jo crec que està penjat a la web, però el que podem fer també, com que el vam explicar fa uns quants consells de barri, jo diria que està penjat, el que podem fer per refrescar-ho és tornar-lo a penjar on pengem tota la documentació, el vídeo, l'ordre del dia del consell d'avui, i així que estigui més a mà. Jo crec que si entreu a la web del districte està ja penjat, perquè vam passar el PowerPoint, perquè comptàvem que aquest projecte iniciaríem la construcció de la plaça abans, i per tant el vam explicar al Consell de Barri, si no m'equivoco, el consell que vam fer a l'Escola Font d'en Fargues, em sembla, però algun cop l'havíem explicat en tot cas, però si no el podem tornar a penjar per refrescar que sigui més fàcil l'accés. Sí, si no l'Associació de Veïns, jo crec que el tenen, si us adreceu a l'Associació de Veïns segur que també us el poden facilitar. Molt bé. Doncs sí, l'Associació de Veïns es reuneix els dijous a la tarda aquí, perquè se senti a tothom, que ho deien des d'allà al final, de 7 a 9. Vale. Doncs, hi ha una paraula més, si algú vol parlar sobre aquest punt, sobre la plaça de Font d'en Fargues, si us plau que aixequi la mà ja i li passarem el micro, d'acord? Ningú més. Sí? Vale, va. Doncs, bona tarda. Mentre s'arregla tot això que digui el nom, sisplau. Manel Monzó. Mentre s'arregla tot això que dieu de la plaça aquesta de Font d'en Fargues, seria bo que tinguéssiu l'aigua que està sortint rajant constantment de l'aixeta de la font, amb els moments que estem, que tothom diu que no hi ha aigua, i després les altres tres aixetes que hi ha, n'hi ha una que raja constantment i les altres dues no funcionen. Amb els moments que estem fa molt mal efecte veure perdre l'aigua. Està tapada la sortida també de la font i raja tota l'aigua per la muntanya. Vull dir, és una cosa que val la pena, encara que sigui per ecologia. Doncs, moltes gràcies per la seva aportació i ho tenim present. Això és un tema que teníem previst, perquè també l'Associació de Veïns havia fet incidència en això, la Biplaf també ens ho havia traslladat, que sortia aigua i que hem de mirar si es pot abordar d'una manera més o menys apedaçar-ho, i el que sí que està previst és en el moment que fem el projecte d'arranjament de la plaça, si veure què passa amb la font, amb la mina i com tot això es pot reparar d'alguna manera i aprofitar al màxim l'aigua, al màxim que es pugui, intentar aprofitar aquesta aigua
amb el projecte nou de plaça. Doncs llavors passem, no t'apropis, no t'allunyis el micro, que ara et toca a tu, i treballarem el tema dels jardins, no? de la Masia de Font d'en Fargues, com us deia, no? Doncs, vam destinar aquest pressupost als jardins, doncs tota aquesta qüestió ja està en marxa i el conseller tècnic us actualitza com està el tema. Sí, els jardins, si teniu la masia ubicada, mirant la masia hi ha un pati més petit, més modest, que queda a mà esquerra, i els jardins romàntics més grans, que queden a mà dreta, tocant el passeig Maragall. El pati de dalt, diguem, aquest que és més petitonet, es va fer l'obra a l'hora que es feia l'escola de música, i quan va obrir la masia com a escola de música, el pati va obrir. De tota manera, va obrir només i exclusivament com a pati de l'escola, i per tant, amb un horari molt determinat i per uns usos interns de l'escola. Com que en principi els jardins romàntics, els jardins de baix, no estava previst poder-los abordar de manera imminent, l'associació de veïns ens va traslladar la petició de fins que, com a mínim fins que els jardins no obrissin de manera pública, poder obrir el pati a un ús veïnal per la gent que passeja, per la gent que va buscar els nens que fan música o per tothom que ho vulgui. Això tenia alguns impediments, diguem, tècnics que s'han anat resolent en les últimes setmanes. S'han posat unes reixes per separar, perquè com que no estava previst en el projecte inicialment, per separar el pati de l'escola, perquè no hi pugui haver accés a l'escola de música des del pati. I ara estem pendents d'incorporar algunes papereres més, perquè si té més ús també tindrà una necessitat més alta de papereres, i de separar l'enllumenat de l'escola. Fins ara l'enllumenat d'aquell pati depenia de l'escola i ara ha de passar a ser com l'enllumenat públic de la resta de carrers. Això s'està fent i la previsió és que la setmana vinent, el dilluns, si tot va bé, pugui ja obrir-se el pati de dalt de la masia com si fos un interior d'illa, diguem, que tindrà el seu horari, obriran al matí, quedarà obert per l'ús i gaudi dels veïns i es tancarà al vespre. Això pel que fa al pati de dalt. Pel que fa als jardins, a finals d'octubre van començar les obres. Van començar amb una intervenció amb tot aquell arbrat que calia retirar perquè estava malalt, perquè estava sec, o per habilitar alguns accessos que no existien inicialment, però una de les coses que també es fa als jardins, si us recordeu els que vau veure quan vam presentar el projecte a l'últim Consell, és habilitar-ho a un accés accessible a les persones amb cadira de rodes, a cotxets, etc. I per tant, com que s'havia d'obrir algun accés més, s'han hagut de retirar alguns arbres. Sembla que era una vintena d'arbres els que es retiraven entre els malalts, els secs i aquests que no es podien mantenir. I això, a finals d'octubre, mitjans d'octubre, finals d'octubre van començar les obres. Ara estem començant ja tota la fase d'urbanització. Les obres, ja les vam explicar fa 6 mesos, bàsicament la idea és preservar al màxim el caràcter dels jardins, intentar no alterar-lo, amb aquesta salvetat que comentàvem d'intentar fer-ho accessible al màxim a totes les persones amb mobilitat reduïda. A banda, es fa un accés per poder accedir des de l'Eura, perquè l'Eura, l'escola Eura, que és una escola del barri que té problemes d'espai, puguin accedir i fer ús dels jardins amb més facilitat que no havent d'anar pel carrer. I tenim previst amb els veïns i veïnes i sobretot amb l'associació de veïns poder fer una visita d'obres. No serà oberta perquè no podem anar 150 a veure unes obres, però sí que amb l'associació de veïns volem fer com un espai de seguiment d'aquestes obres, i la idea és al desembre, a principis de desembre, poder fer una visita per anar fent seguiment ben bé de com es desenvolupa l'obra. Jo ara no me'n recordo quan acaba. Tu tens aquí? Eren 7 mesos. I la previsió és acabar el juny del 2018. Vale? Per tant, amb una mica de sort, per festa major de Font d'en Fargues podem ja estrenar els jardins. Molt bé. I la davallada.
Doncs molt bé, si teniu alguna pregunta sobre els jardins, exclusivament sobre els jardins, eh? Digueu el vostre nom abans de començar. Margarita Oreng. Margarita? Oreng. Vale. Jo vull saber, una vegada estigui acabat aquest jardí, quina utilitat tindrà pel barri? O sigui, és per passejar solament o es podria pensar en fer alguna altra cosa, no sé, concerts a la nit? Vale. Molt bé. Alguna pregunta més sobre el tema dels jardins? Vinga. Momentito, momentito. Juan, ¿se quedará cerrado por la noche? Casi se quedará cerrado por la noche. Sí, sí, sí. No hemos oído. ¿Alguna pregunta més sobre els jardins? Vale. Doncs, bueno, els jardins són una peça complementària a la masia. I clar, sempre havíem comentat que era una pena, no, doncs poder disposar de pressupost per arranjar la masia, no, i haver de deixar aquesta zona tancada totalment, no, perquè no tenia, diguem, no estava en condicions d'utilitzar-se, sense poder-la convertir en un jardí públic i obert al barri, que és l'objectiu. O sigui, ara amb aquest projecte ja mirarem, no, si s'obre, si es tanca, si quins accessos té, no, quins usos, no, en podem fer, però jo crec que el millor favor que ens podríem fer a nosaltres mateixos, no, i al barri, és pensar, doncs, com omplim de vida aquest espai que tindrem nou disponible, no, per utilitzar-lo, no, per fer, doncs, tot allò que sigui adient, no, en aquell espai, i totes les coses que se'ns puguin acudir. La idea, no, doncs, és passar de tenir un espai que ara mateix està degradat i totalment tancat al barri, bueno, com si fos una parcel·la privada, vaja, que no té cap ús públic, no, doncs poder-lo utilitzar com altres jardins, no, que hi ha al nostre entorn. Sí que és cert que, com que té unes característiques de flora, doncs, bastant rellevants, doncs sí que es mantindrà, no, el caràcter anomenat jardí romàntic, no? I per tant també li direm més jardí que plaça, no? O sigui, serà un espai més destinat a que tingui vegetació, no? i de gaudir de la natura, com altres doncs, jardins de la ciutat. Però vaja, quan vagi avançant el projecte, i això, doncs, ja ho estem treballant amb l'associació de veïns, no? La idea és poder-lo omplir, no, de totes aquelles coses que ens agradi, no? De fet, aquí a Font d'en Fargues no tenim massa espais públics, i tenir-ne un més, no, doncs ens farà molt bon servei. També la idea, o sigui, perquè clar, ara tenim i estem obrint aquest, diguem, el jardí petit, no, el de dalt, que sí que funcionarà tindrà un ús més complementari a l'escola de música, no, i de fet ja es va inaugurar, diguem, fent un concert dels propis alumnes de l'escola de música. La idea és que l'altre espai no estigui necessàriament vinculat al funcionament de l'escola. O sigui, de fet, el que volem fer amb el jardí petit ja és obrir-lo independentment, no, de les hores d'obertura de l'escola, i és el que estem fent, doncs, amb aquest jardí encara més, perquè no serà com un espai annex a l'escola, sinó que serà un jardí amb entitat pròpia, per molt que estigui, no, als voltants de la masia, i que sigui un espai complementari. Però la decisió dels usos, etc., no? Doncs tot això ho treballarem amb l'associació de veïns, i us convidem a tots i totes a participar. Tot el que veieu, no, que pot ser possible en aquest espai, doncs intentarem fer-ho possible. Passem, doncs, al torn obert de paraules, que hi ha moltes, vale? Us anirem anomenant i espereu que us arribi al micro, sisplau. La Margarita Rodríguez, sobre el carrer Agudells. Hola, bona nit. Era per saber si, bueno, hi ha un projecte aprovat de que volien obrir la calle Agudells, era per saber si sapigueu alguna cosa més, perquè és un carrer que està molt deixat, no pot passar policia ni ambulàncies, que està molt deixat. Si veus ara el cantó,
hi ha molta vegetació que està molt deixada, que hi ha mobles, begudes, heces, etc. Vale. Doncs moltes gràcies. Farem unes quantes preguntes seguides i donarem resposta totes seguides que, per fer-ho més àgil. La Àngels Paulino. Hola, represento a l'AMPA de l'Escola Especial REL, que està aquí en la calle Montserrat de Casanovas. Somos una escuela pequeña, supongo que todo el barrio ya la conoce. Cuando vinimos en enero de las vacaciones, veíamos que la valla esa muy gorda que estaba abollada y saltada un poco. Y entonces fuimos al ayuntamiento a poner una solicitud de que nos pusieran unas bandas rugosas o sonoras o paso de desnivel para obligar a los vehículos que respeten la velocidad. Porque sí constatamos que los vehículos, incluso hasta los autobuses, van más de la velocidad que deberían de ir. La hemos puesto en enero, se nos denegó, la hemos vuelto a poner en febrero una alegación y se nos ha vuelto a denegar y me gustaría leer, es breve, la alegación de por qué nos la han denegado. Vale. Muy bien. Entonces... Es breve. ¿Vale? Le informamos que los criterios actuales del Ayuntamiento de Barcelona son explícitamente restrictivos en autorizar la colocación de bandas rugosas si no se considera estrictamente necesario, ya que pueden provocar problemas para la circulación de determinados vehículos, así como molestias a los vecinos por el ruido que generan. Según el criterio anteriormente expuesto, no se considera oportuno colocar bandas rugosas en la dirección indicada. De todas formas, y para mejorar la señalización, se colocará una señal vertical S13 para indicar a los vehículos que se aproximan a un paso de peatones y tienen que circular con la debida y obligada prudencia. Esa señal hace años que está colocada. Hemos contactado con un periodista de La Vanguardia para que nos sacara un aviso para hacernos visibles. No sabemos qué hacer. Sabemos que en otras calles sí que han puesto bandas rugosas o sonoras. Incluso en la calle Eduardo Toda de Horta, en el polideportivo que está en obras, han puesto una señal vertical con una carita que te va diciendo si vas a más de 30 o menos de 30. No sabemos si eso es una señal disuasoria o está recabando datos para ver la velocidad a las que va. Entonces, bueno, nuestros niños son más vulnerables, hay adolescentes que son más ya independientes y van solos. Y la localización de la escuela que está en una recta y justo después de la curva, claro, yo creo que los vehículos ahí se aprovechan de esa recta. Y bueno, no queremos que pase nada. Ya ha pasado un accidente, por suerte no había nadie ahí. Gracias. Vale. Pues muchas gracias. Juan de Dios González, sobre el paseo Font de la Mulassa. A ver, buenas noches. El paseo Font de la Mulassa y la plaza están de hierbas, los árboles siempre llenos de hierbas, hay poca limpieza y la plaza de la Mulassa siempre está de cacas de perro y que los basureros no pasan a recogerlo. Y ya se ha reclamado varias veces y esto no se arregla nunca. Nada más eso. Pues muchas gracias. Y a un otra sobre Font de la Mulassa, la Elena Martínez. Hola, bona tarda a tots. Jo volia parlar del solar que n'hi ha a dalt de tot de Font de la Mulassa, les escales aquestes que arriben a dalt, que toquen amb Doctor Bové, Penyal, que és un solar que no té en principi un ús res. Nosaltres, els veïns de Doctor Bové, hem contactat amb Progat, que és una protectora de gats, i els hi han semblat, han vingut a veure-ho, els hi ha semblat força adequat, i llavors doncs, us volíem explicar que volíem fer com una colònia controlada de gats. A més, la pujada de les escales de la Font de la Mulassa, en principi es preveu que alguna vegada siguin escales elèctriques també perquè n'hi ha l'Institut Ferran Tallà de dalt i n'hi ha molts alumnes a dalt. I la idea era que Progats també fes activitat conjunta amb l'Institut Ferran Tallada, amb els alumnes de l'ESO.
amb el tema dels gats, de cura de gats, de doncs, fer activitats i tenir la colònia una mica millor. A part d'això, també arreglar una mica, arranjar una miqueta el mur, que està molt, molt mal fet, i la vorera de dalt, que és camí escolar també, però estan els cotxes aparcats i no n'hi ha manera que un carret pugui passar a la guarderia, ni a la llar d'infants ni a Font d'en Fargues. Doncs llavors arranjar una miqueta més si es pogués, perquè es pogués aparcar, es pogués circular i a més aquest solar tingués un ús. I el tema de la Progat se'ls ha semblat força bé. Llavors ho volíem compartir amb vosaltres. Doncs merci. Fem una més del Xavier Nogales sobre el bus 39 i la vorera de Pedrell. Hola, bona tarda. No estic gaire assabentat, però m'ho ha comentat el meu pare que us ho comentés, que em sembla que desapareixerà el 39, o no sé si em permeteu l'expressió, quin merder hi ha amb aquest tema, perquè està el meu pare inclús alarmat i tot, que retiraran la línia, que posaran aquestes H o B baixes, i està el meu pare que no ha pogut vindre per malaltia, però estàvamos, que ni dorm a les nits. I un altre tema, jo sóc d'aquella banda de la Font d'en Fargues, de la zona Mar i Pedrell. L'altre dia vaig viure una experiència que no vull ser exagerat, no volia plorar, però gairebé. A la zona de Pedrell 180 es van com rebentar unes rajoles del terra. Els veïns, perquè estic al corrent d'aquest tema, van trucar al 010, 012, tots aquests 00s. I l'Ajuntament els va dir que si no era un tram, em sembla, més gran, que no el repararien. Total, que els veïns, la majoria per l'edat deuen ser jubilats, com qui està allà de recreu, el van reparar ells fent a ells el ciment i la veritat que a mi em va fer pena, perquè tinc el pàrquing al costat i bueno, si podeu posar manos en el asunto. I després un tema que també el vaig fer al Consell del Barri que vam tindre al menjador de l'Escola Font d'en Fargues, el peralte del carrer Mari. El carrer Mari quan toca en Pedrell fa un peralte que quan estàs pujant ja vas així de costat. Moltes gràcies. Vale, doncs deixem les següents, que encara queden unes quantes, i donem resposta a aquestes que han sortit. En referència a l'obertura del carrer Agudells, no tenim res previst. No tenim un projecte preparat, tampoc seria una intervenció d'una certa inversió que dins el que són els plans d'inversions d'aquest mandat, que acaben el 2019, pues no es preveu, diguem-ne, i us contesto francament que és una actuació que coneixem perquè de tant en tant hi ha hagut demanda sobre la mateixa, però per poder fer la connexió que entenc que és Agudells fins a l'àmbit de Rambla del Carmel, suposo que t'estàs referint a això. Sí, és això. Sí, per estar a Garbernet, sí. A veure, s'han fet estudis, ho podem repescar aquests estudis per orientar-ho de cara al mandat que ve, diguem-ne, i a futures actuacions pel següent mandat. Però aquesta que la coneixem, per això et dic que és una intervenció més seriosa a nivell d'inversió, no la tenim prevista dins a aquest mandat, però repescarem amb els arquitectes el que s'havia projectat fa un temps i mirem. El qüestió de l'informe de les bandes rugoses que plantejava Montserrat a Casanovas, ho revisarem en Guàrdia Urbana. Certament aquests són els criteris que tenim, no podem posar-les allà on es demana, diguem-ne, d'una manera expansiva, etc. A més, hi ha inclús a vegades problemes de sorolls que poden ocasionar de cara al veïnat, ara no reconec l'exacte punt, però revisarem aquest informe i li donarem una volta a veure si pogués ser. Els dèficits a la plaça de la Font de la Mulassa. Nosaltres precisament amb els veïns de la zona de dalt, diguem-ne, Font d'en Fargues, a Viplà, vam fer una visita in situ per diversos punts, vam estar aquest i vam repassar l'entorn. Tornarem a insistir per si hi ha alguna qüestió que s'hagi acabat d'arranjar, però en aquell moment quan vam fer la volta no hi havia algun punt, diguem-ne, que fos preocupant. Sobre el projecte de Progat, diguem-ne, contactarem amb tu. Nosaltres tenim dins de la nostra direcció de serveis personals
Ah, ja estàs en contacte amb ella? Ah, perdó, doncs ja esteu en contacte amb la gent del districte, diguem-ne, que coordinem a aquest tipus d'actuacions. Vale, doncs insistirem, diguem-ne, per treballar-ho conjuntament, a veure quin suport podem fer, perquè ho estem fent inclús també amb una altra entitat que està a Font d'en Fargues per la qüestió de gats, diguem-ne, i estem reubicant alguns espais que tenim de gats a altres llocs per demandes. Vull dir que insistirem perquè contactin amb vosaltres i ho puguem anar parlant. Referent a la vorera de Pedrell, aquest Peralte, ho revisarem amb els nostres serveis tècnics, diguem-ne, això, a veure què ha passat, perquè normalment quan es fa una queixa al telèfon del civisme, o que és el 900-126-126 o altres canals, ai, perdó, 226, quan fem les queixes s'atenen i van a parar l'òrgan que li toca i s'intervé, o mirarem aquesta resposta quin va ser i ho fem. Sobre el tema del 39, no sé si Pau, que és el nostre responsable d'autobusos del districte, quasi prefereixo no agafar-li el tema perquè és que si no ell... Sí. Abans de passar el bus, que després ens encallem, sobre el tema de la senyal aquesta que fa caretes, això és un radar que es posa a alguns llocs on hi ha demanda. Algun cop ha estat aquí a Font d'en Fargues, a Pedrell o a Montserrat a Casanovas, algun cop ha estat posat, i que de tant en tant es posa a certs llocs. És un radar que si vas ràpid et fa mala cara i si vas a la velocitat que has d'anar et somriu. No fa ni fotos ni multes ni res, un radar pedagògic, diguem, per fer conscients els conductors i conductores que la velocitat és adequada o no. Podem mirar si de cara a altres ubicacions, ara s'ha posat a estar uns dies, una setmana, 10 dies a cada ubicació, podem mirar si a mobilitat podria posar-lo allà com una eina més d'això. I després, sobre la vorera de dalt del solar aquest dels gats, la gent de Doctor Bové i de la Biplaf ens van traslladar la demanda d'ampliar aquesta vorera, o de fet més que ampliar-la, fer-la existir, perquè ara és un espai on hi ha cotxes i així. El problema que tenim, si no m'equivoco, és que aquest tros de solar no és públic, sinó que és privat. I quan ens van fer la petició vam intentar poder fer una vorera com cal en un camí escolar i per tant ampliar-la, fer la vorera, que ara em sembla que és sorra, i treure-hi els cotxes perquè la gent pogués passar, a més aquell node de connexió entre el bus de barri, el 24 i tot això, ens semblava adient poder fer la vorera, però hem d'acabar de veure si, contactant amb la propietat, si ens ho deixaríem fer o no, si podríem cedir-ho, etc. I és per això que ens ho van traslladar a la gent de la Biplaf, de carrer Penyal, etc., però no s'ha pogut, fer. Amb la passejada que abans comentàvem, que es faran les dues escales, això no es va poder fer perquè aquell tros de vorera no és municipal. Ara estem intentant, des de que ens ho van dir, contactar amb la propietat, a veure si es pot fer algun tipus d'acord, però fins que això no es resolgui no es podrà fer una intervenció per part de l'Ajuntament. I després, pel que fa al 39, ara s'està fent el desplegament de la nova xarxa de bus, ara, des de fa uns quants anys, va començar el 2012, i ara el que s'ha fet és intentar accelerar al màxim la posada en funcionament de les línies que quedaven, que més o menys eren la meitat. La setmana vinent, el dia 13, comencen a funcionar 4 línies noves, si no m'equivoco, la més propera així de les que canvia, la més propera és el 32, que desapareix i entrarà en funcionament el D40, que més o menys farà el mateix recorregut. Aleshores, ara entren 4 línies noves en marxa, algunes de les velles es modifiquen per adaptar-se a aquesta nova xarxa i la resta de línies de nova xarxa es posaran en marxa a la tardor vinent. Una de les que canviaran a la tardor vinent és el 39, efectivament. El 39 quedarà amb un recorregut des de la plaça Urquinaona fins a la plaça Catalana, perquè tot el tros del barri de Font d'en Fargues quedarà cobert per la línia B-23 amb unes freqüències d'entre 5 i 10 minuts, i per tant amb unes freqüències bastant millors que les que dona ara el 39. Aquesta línia B23 connectarà des de Mundet, allà just a la sortida del metro de Mundet, a dalt de tot de Can Marcet. Des d'allà baixarà per Avinguda de l'Estatut, anirà fins al Cap d'Horta i girarà per Lisboa, Tajo, Maragall, per fer el mateix recorregut que el 39 exactament, des del Cap fins al Nen de l'Aro serà el mateix recorregut.
La diferència amb el 39 és que el 39 ara segueix tota l'avinguda Mare de Déu de Montserrat fins a Sant Lleí i allà gira per Sardenya, i la nova línia girarà per Cartagena per anar a buscar el carrer 2 de maig, és a dir, Cartagena, vorejant l'Hospital de Sant Pau, 2 de maig i recte fins al mar. I de pujada, Independència fins a Sant Pau, Cartagena, i des d'allà, Cartagena, l'avinguda de Mare de Déu de Montserrat, connectarà un altre cop el mateix recorregut que el 39, amb la diferència que s'allarga una mica perquè tornarà a arribar a Mundet. Vale? El que sí que és important, el 39 quedarà igual tal com està fins la tardor del 2018. I serà a la tardor del 2018, i quan arribi la tardor del 2018 ja ho recordarem i es farà una campanya. Ara, si us hi heu fixat, hi ha una campanya amb banderoles, amb cartells a les porteries, hi haurà informadors a les parades, etc. I això ho tornarem a fer la tardor vinent per explicar al màxim als usuaris i usuàries que hi haurà canvis. Ara el 39 queda igual com està i com fa uns quants anys que funciona, i d'aquí un any més o menys el 39 quedarà amb el recorregut d'Urquinaona a Plaça Catalana, i el servei que rebrà el barri serà un autobús de nova xarxa amb unes freqüències més bones que no les que dona ara el 39. I per tant, nosaltres creiem que és una millora pel barri de Font d'en Fargues passar de tenir l'autobús al 39, que té unes freqüències teòriques de 15-20 minuts, teòriques, abans de que algú em tiri alguna cosa, a tenir una línia B23 amb unes freqüències, també teòriques, d'entre 5 i 10 minuts. Però quan estigui tota la xarxa en funcionament, serà quan tindrà un funcionament òptim, perquè ara tenim mitja xarxa vella i mitja xarxa nova i cap de les dues acaben de funcionar del tot. A la tardor de l'any vinent, quan tota la xarxa estigui desplegada com ha de quedar, serà el moment que els ciutadans, a l'agafar l'autobús, podrem gaudir de tots els avantatges de tenir una xarxa més racional, diguem, i més fàcil. I amb més freqüència. No, serà un bus igual de gran que el que té el 39. Vale. Sí, segon. Sempre que parlem d'autobusos passa el mateix, és un tema apassionant. Perdoneu una cosa, aquests canvis ha quedat clar que van per la tardor vinent. No us preocupeu, que tindrem molt de temps per parlar-ne i farem sessions informatives específiques. Ara, és que ara hi han 6 preguntes que també han preguntat coses i que tenen dret a parlar abans, si voleu més informació suplementària. D'acord, però una aclaració molt petita. Vale? Ho dic perquè hi ha gent que ha demanat intervenir i té dret a fer-ho ràpidament. Vale, molt ràpid. Em dic Pablo Ros, vist que aquí hi ha la gata de parell. Una cosa, és que és el que ha dit. Jo no discuteixo el que has dit. El que passa és que jo he vist els PDFs, jo he vist publicat en el periòdico, i el recorregut que tu has dit no és. Ho sento molt, però Lisboa, Tajo, Maragall i Llobregós no és, no està. No dic més que això. Si tu confirmes que és així, amén. Doncs jo aposto a que qui s'equivoca és el periòdico i no el Pau, perquè tot i que no treballa mobilitat, se sap la xarxa igual de bé que els tècnics de mobilitat. En tot cas, d'aquest tema tindrem molt de temps per parlar-ne, farem sessions específiques, no us preocupeu, que estarem ben informats. Molt breu. Sí. Us asseguro que el recorregut és aquest. La proposta inicialment era que el B23 pugés recte pel túnel fins a Pedrell, però l'Associació de Veïns de la Font d'en Fargues i altres entitats van proposar canviar-ho. En el procés d'informació i debat es va avaluar aquesta proposta i s'ha canviat. I la proposta que hi ha avui sobre la taula, que és la que serà la tardor vinent, és que faci el recorregut que lligui el tros d'Horta, Mercat d'Horta, Cap, etc., amb Font d'en Fargues, tal com està ara. Seguríssim. Sí, una mica més llarg. En aquesta part d'aquí, sí. És millor. És una millora. Doncs sí. Doncs passem les següents preguntes, ja les fem totes, les que queden. El Rafael Mora. Aquí.
Digui, digui. Farà un any i mig o dos, en un consell de barri, es va parlar de la possibilitat de muntar un pàrquing municipal, perquè el problema és greu. I ara el carrer Alt de Pedrell, concretament, des de que l'han asfaltat, han eliminat 3 o 4 pàrquings de cotxe. És un drama. I ja sé que no hi ha espais, però no sé si hi ha hagut algun canvi o pot haver-hi algun canvi en un futur. Res més. Vale, moltes gràcies. El senyor Manel Monzó, sobre el solar de Frederic Rahola. Perdó, solament preguntar que al carrer Frederic Rahola, cantonada Joan Manent, hi havia una casa antiga que era una escola de nanos deficients, la van tirar a terra en 2 dies, han vingut, han tret 2 arbres enormes centenaris, van dir que estaven malalts, que no és veritat, i allà s'ha quedat el solar. Van dir que aquella casa era protegida, ho ignoro, vosaltres sabreu millor que ningú. Com acabarà això? Què faran? De moment el solar fa 6 o 7 mesos està allà, tot ple d'herbes, cada vegada més ple, i no ho sabem, no sabem què passarà. A veure si m'ho podeu aclarir. Gràcies. Vale. Moltes gràcies. La senyora Carmen Benito. Hola, bona tarda. Jo vivo en Frederic Rahola, l'avinguda Frederic Rahola, que es diu així, és la pitjor, perquè està l'asfalto, bueno, és gravilla. Les aceres totes levantades per aquests àrbols que miden 30 metres. La porqueria de los árboles van dentro de les cases. I després, si és que un dia arreglen les aceres, per favor, hay los cables de la luz, de teléfono i de no sé què. Así en el cielo. Eso es tercermundista. ¿Cómo puede ser que la avenida Frederic Rahola esté tan abandonada y tan dejada? Muchas gracias. Vale, moltes gràcies. La senyora Alicia Brossa. Hola, bona tarda. El meu comentari és sobre el tràfic que hi ha aquí al carrer Pedrell. Principalment aquesta part del casal, els que estan aquí al casal ho deuen saber. Els autobusos passen a tota pastilla, els cotxes també corren moltíssim. Inclús a la nit n'hi ha alguns que se salten els semàfors. Si, ara esteu comentant el tema del 39 i dels autobusos. Si a més del 39 també passa el B13, em sembla que has dit, B23, doncs em sembla que això serà una ronda ràpida i no sé si es podria fer alguna cosa per intentar que el tràfic fos més lent o intentar posar un sediu al pas o alguna cosa per fer un lloc una mica de pacificació de trànsit i que no hi hagués tants problemes, perquè a més als matins hi ha molts nens que van als col·les i els cotxes passen però molant. Gràcies. Vale. Moltes gràcies. El senyor Alfred Montaner? Martínez. Hola, bona nit. Disculpi. El carrer Aguilar número 28 hi ha un gual que paga l'Ajuntament, sembla, i que aparca el cotxe al gual. És a dir, no té entrada a casa seva. O sigui, si ho observem, es veu unes portes i aquelles portes no s'obren mai. Per tant, utilitzen el gual com a pàrquing. Vull dir, això trobo que si jo a casa meva jo visc com un pis i em faig un gual a base de pagar, doncs també podria aparcar, teòricament. O sigui, això penso que es té que mirar. I una altra cosa, el carrer Aguilar, les aceres són molt estretes i els gossos deixen els seus excrements per allà sobre. Vull dir, la gent no és massa civilitzada. I llavors, com que l'acera és tan estreta, és una dificultat. No sé si hi ha remei o no, però vull dir, realment a vegades no saps per on passar. Vale, moltes gràcies. I la última és a l'Oleguer Méndez. Hola.
Hola, gràcies. Hola, de nou. Jo lamento no haver pogut parlar aquesta cosa amb l'Associació de Veïns, perquè de veritat que he vingut tres vegades i no he estat capaç de poder-me trobar amb ells. I doncs, des de fa 4 anys que tinc un habitatge aquí a Montserrat de Casanovas 202, diguem, sempre m'ha preocupat les males condicions que té la vorera, sobretot entre el passatge de la Mulassa i l'Arbós, que és el tros que jo més trepitjo i més conec. El problema, des de fa un parell de mesos, és que tinc un veí que ha d'anar-hi en cadira de rodes, i amb la qual cosa, sentint molt la seva condició, doncs em fa veure que la vorera, sobretot la de part nord, la part de baix, que és intransitable per les cadires de rodes i per a una senyora que la veig sovint, que té un carretó amb dos nadons, que és impossible de passar. I ha d'anar sortejant els pals de telèfon, els pals de la llum, els bàculs de lluminament. I doncs el que volia preguntar és si hi ha previst, a mi m'agradaria que inclús arribés a posar arbres en aquest espai, però com mínim treure tots aquests elements que estan a la vorera, baixar-los com mínim a l'espai vial, perquè la vorera quedés transitable per les persones que més ho necessiten. I doncs ara amb el discurs he afegit un altre punt. En aquest carrer tenim un punt, tenim un problema de que hi ha uns quants dies, sobretot els caps de setmana, hi ha moments que és intransitable de la mala olor que fa. Després d'esbrinar d'on sortia, perquè a més és una cosa periòdica, resulta que bueno, la cosa és senzilla. Hi ha molts d'aquests edificis que no tenen sortida al clavegueram i han de fer bombeig contra el carrer Montserrat de Casanovas. Aquest bombeig, evidentment, no està bé, o sigui, no està bé la seva connexió al clavegueram, en el que fa que quan es fa el bombeig, clar, les olors que surten per les reixes són infumables. I doncs m'agradaria saber si tenen constància i quines previsions tenen d'actuar sobre aquest tema, perquè la veritat és que és infumable, i més que em fa gràcia de que un dels punts més importants és davant de la residència a Los Olivos, sembla que es diu així, que hi ha dies allà que és infumable passar per allà endavant. Moltes gràcies. Doncs vinga, moltes gràcies, donem resposta. Sí, intento respondre. És cert que vam parlar d'un projecte d'aparcament a la zona, a la confluència entre Aguilar, Garriga i Roca i Montserrat de Casanovas, però aquest projecte al final va quedar desestimat perquè era en l'àmbit que tocava la muntanya i per tant era proposta de l'Associació de Veïns i la pròpia Associació de Veïns va demanar parar-ho per poder analitzar bé l'impacte que això tenia sobre la muntanya en aquesta zona que és forestal, i per tant aquell projecte que vam explicar està absolutament parat. Sí que és cert que també hem estat analitzant diferents opcions de poder endreçar millor l'aparcament existent, com per exemple una eina que existeix que és l'àrea verda. De tota manera, quan ho hem demanat, sembla que els criteris que hi ha per implantar l'àrea verda no acaben de quadrar amb Font d'en Fargues. En tot cas, sí que és cert que hi ha carrers, i sortia el carrer Aguilar, per exemple, que és claríssim que les voreres no són suficients perquè la gent pugui passar-hi, i per tant, si volem ampliar l'espai dels vianants, quan s'hagi de fer s'haurà de treure cotxes de l'espai públic, perquè si no, no donen per massa més als carrers. Però en tot cas el projecte aquell que vam explicar fa un any o un any i mig està parat. Haurem de seguir mirant el tema de l'àrea verda o d'altres opcions per ubicar un aparcament soterrat si és que alguna ubicació pot assumir aquests vehicles per poder anar alliberant espai públic de vehicles i ampliar l'espai públic disponible pels vianants, per les persones.
El solar aquest de Frederic Rahol amb Joan Manent, que no me'n recordo el Manel, aquest és un dels solars que, sobre els quals hi ha suspeses les llicències. I per tant, fins que no s'acabi aquest treball que explicava l'Eduard fa una estona, d'analitzar a nivell d'entorn i patrimoni quin valor té, no es poden demanar llicències que suposin enderrocs. En aquest cas, l'enderroc vam arribar tard i la suspensió el que no es permet tampoc és augmentar volums. I per tant, aquest solar, ara mateix, fins que no s'acabi aquesta feina que calculem durarà fins al juny, no es podrà demanar una llicència per construir. Després anotem tots aquests temes de manteniment. Un segon, fem totes les respostes, algunes seran insuficients segur, com el tema del 39 que avança d'això, o ara ja veig que aquesta resposta falten matisos, però fem totes les respostes i després si de cas obrim un altre torn i en parlem més, però deixeu-me fer totes les respostes. Tots els temes aquests de manteniment de Frederic Rahola, que sí que és cert que hi ha unes esquerdes al paviment, les voreres, tot això, ho anotem i ho treballarem amb serveis tècnics a veure si podem fer alguna actuació. El tema de trànsit, clar, jo no sé si posar un fer del passo en un lloc on comentes que salten els semàfors servirà de molt, però en tot cas treballarem amb Guàrdia Urbana a veure com podem fer que la gent respecti les velocitats i la senyalització. Si ja hi ha un semàfor, no sé si cal posar-hi alguna senyalització. Sí, i a més, no és un autobús que s'afegeix, no, per aquí a Pedrell passarà el B23. El 39 s'acabarà a Plaça Catalana i per tant no serà un autobús més, sinó que és, sí que passarà més sovint, diguem, però serà només una línia. El tema del gual aquest concret d'Aguilar ja ho mirarem perquè no ho coneixem i per tant quan tinguem la informació amb llicències ja mirarem si s'està fent un bon o mal ús del gual. I el tema de les voreres estretes del carrer Aguilar, és cert, les voreres del carrer Aguilar són molt, molt estretes i aquí és on lliga el projecte de poder fer un aparcament o poder endreçar diferent els vehicles que tenim en via pública. El que sí que mirarem, el tema de les caques de gos, que no és que ho deixin els gossos, ho deixen els veïns que són una mica marranos, els gossos però fet n'atenen amb lo seu. Nosaltres aquest estiu vam fer una campanya amb agents cívics durant 6 mesos, va començar l'estiu i s'acaba ara a finals d'any. Vam tenir també una empresa que anava detectant i abordant els diferents punts negres en matèria de neteja i van abordar diferents temàtiques, una era els gossos i la brutícia que els veïns deixen pel carrer o l'abandonament de trastos vells fora d'horari, no? Si toca els divendres, gent que tira els trastos un dimecres, i tot això es va anar fent un treball detectant aquests punts negres i intentant treballar-ho. Estem a sobre, però sí que és cert que aquí hi ha una tasca pedagògica de que els veïns que tenen gossos entenguin que darrere venen altres veïns i que és una marranada, que haurem de seguir treballant. I el tema de Montserrat, Montserrat de Casanovas, de voreres i així, sí que és un dels carrers que també l'Associació de Veïns, quan hem fet repàs de temes, és un dels carrers que posa a la llista, diguem, de carrers que s'hauria de fer una intervenció i de fet tant del tram de l'arrel, que l'asfaltat ha anat creixent i ja és de la mateixa alçada de les voreres, com d'altres trams on les voreres són insuficients pel trànsit de gent que viu a l'entorn, però això no està previst, diguem, ara fer-hi una intervenció durant aquest mandat. En tot cas, el que sí que podem mirar és si hi ha algun tram que les voreres estan pitjors, mirar de fer alguna intervenció més quirúrgica, no? Petita, i treballar-ho de cara al següent mandat. I el tema de l'olor, primera notícia, mirarem a veure què passa, si podem fer alguna, no? Si teniu informació concreta de quines finques són o així, a l'acabar si ens ho podeu donar, i si no ho mirarem, perquè si ho tinguéssiu així podríem mirar de parlar directament amb ells. I jo no tenia res més apuntat.
Doncs ara obrim un darrer torn de tothom que vulgui. Qüestions que no hagin sortit o aclariments de les darreres. Aixequeu la mà tots, farem un torn tancat. Tots els que vulgueu parlar, alguna cosa addicional. Tenim una, dues, tres, quatre, cinc paraules. Qui més? No hi haurà més, eh? Qui vulgui parlar, que aixequi la mà. Aixequeu la mà tothom que vulgueu parlar, eh? No, perquè si no, no hi haurà més micro. Vinga, doncs una, dues, tres, quatre, cinc i sis paraules. Vale? Doncs comencem per allà al fons i anem cap aquí. Vinga, les fem totes seguides. Eh? Es que, a lo mejor me he olvidado decir que los cables de la luz, de teléfonos y de todo... Digueu el nom. Sí, Carmen Benito. Sí, de Federic que ha parlat Raola. Abans, sí. Carmen Benito, vale. Que están los postes, que ya he oído que un señor lo ha dicho, los postes por mitad de la acera, que cuando pasan los cochecitos y gente mayor... Disculpeu un segon. La gent que marxeu, no cal que us quedeu, cadascú té les seves lògiques vitals i per tant no us obligo a quedar-vos, però sí que si us demanaria que els que marxeu el més silenciosament possible, perquè si no... No podem sentir a la veïna. Si heu de fer comentaris amb els companys de cadira, sortiu un moment i us feu a fora, perquè si no, no se sent res. Bueno, es esto de los cables de la luz que están los postes de madera que es muy antiguo, que por favor miren de hacer algo, porque es un peligro. Primero que las brancas de los árboles es que le dan a ellos. Cada dos por tres tienen que venir a ponerlos bien. Vale, pues ya nada más. Vale. Venga, muchas gracias. Aquí al lado tenía otro señor. Manel Monzó, una altra vegada. No, comentar això de les llicències que dius de que fins al mes de juny no es tornaran a donar, però al juny es donaran, no? Perquè clar, el que no ve a compte és que quedi un solar allà sol. Vull dir, què guanyem d'aplaçar-ho 6 o 7 mesos o 8 mesos? Vull dir, no sé quin és el fi d'aplaçar aquestes llicències d'un solar que han tirat una casa. Vull dir que algú s'haurà de fer. Sí. Aquí davant, aquesta senyora. Sí. Respecte al carrer... Però digui el nom. Home, Olga Fígols, del carrer Montserrat de Casanova 180. Vale. Fa aproximadament uns 10 anys o així es van posar els fanals que hi ha ara. Es van recollir més de 100 firmes protestant perquè estan molt cap endins, estan a 40 centímetres del canto. I ho dic perquè hi ha unes nenes que són bessonetes que ara tenen uns 10 anys i anaven amb el carretó i la seva mare tenia que anar per l'altra banda. El dia que plou, tens que portar el paraigües de canto perquè si no et mulles. Afortunadament ara no plou gaire. I bueno, aquesta història ja es va dir que l'empresa ho havia fet així, es va, perquè llavors ho van fer i van dir, pues, si l'empresa ho ha fet malament, que ho posin bé, no? I es va quedar així perquè no podia ser, perquè com que hi ha els bordillos que són de no sé què, tenien que estar el bordillo i una reixola, o sigui, a 40 centímetres d'una cera que fa 1,40 m, doncs, queda així. La qüestió de pudors també. A casa meva hi ha una sortida, allà no hi ha cap casa que tingui això que surti. Però ve la pudor, va vindre la Guàrdia Urbana fa temps, però no és seguida, ve quan ve, la llàstima és aquesta. I llavors, quan venen allà, doncs no fa pudor, però et surt i a l'estiu tens la porta oberta i tens un perfum a dins de casa que dona gust. O sigui... Vale, doncs gràcies. Passem... Ah, és veritat, sí, vostè també havia aixecat la mà, perdoni. Hola, de nuevo, Ángela Paulino, de Lampa de la Escola Rel, con respecto a lo de las bandas rugosas. Que no estamos empecinados en que poner bandas rugosas, sino que nos den una alternativa, porque la alternativa que nos dieron a la alegación era poner una señal que está puesta hace años. La que decía vuestro compañero del semaforito, que les he dado la idea, si es provisorio tampoco nos serviría de mucho, queremos algo que sea duradero. Muchas gracias. Molt bé. Allà abans estava aquest noi... El Xavier Nogales. Xavier Nogales, de Mare 18. Com ha comentat aquesta companya del tema del semàfor que se'l salten, com a suport, i també voldria afegir, davant de Pedrell 182, clar, jo és que parlo de les dues bandes perquè visc i tinc pàrquing a 182 de Pedrell. Com a suport a aquesta companya o veïna,
Fa molts anys es va col·locar a Pedrell 182 una senyal de no passar de 30, però vamos, que no la respecto ni jo, si us soc sincer. No sé si es podria modificar o fer-la d'una altra manera o posar-la més al començament del carrer perquè els arbres la tapen, el gual també la tapa, però que aquesta senyal està. I vull ser insistent, si us plau, tota aquesta cera de, que jo li dic la cera del 180 i que va de Gavarnet fins a Mari, una repassadeta important. En el seu dia es va fer tota la vorera nova. Però bueno, jo no sóc arquitecte, però es va fer una miqueta de pressa i corriendo. Totes les rajoles es mouen, totes. Una repassadeta important, perquè és una zona bastant transitada. Gràcies. Vale, molt bé. I la última paraula, aquesta senyora d'allà al fons. Bona nit. No, només Pilar Quilet del carrer Alt de Pedrell. Digui el nom, sisplau. Pilar Quilet. Pilar? Llavors s'han asfaltat... Perdó, Pilar? Pilar Quílez. Quílez, vale, gràcies. S'han asfaltat, en l'últim asfaltat, s'han carregat en benefici de ningú un munt d'aparcaments. En benefici de ningú, perquè ja quan van posar els postes, el que van fer és, tenim uns postes de la llum de fusta, diguéssim, de l'any de l'Arc de Punt, i el que van fer és no canviar-los, no. Van agafar i es gastar els diners en agafar i en redonir-los d'una valla que ocupa un metro i mig i que no serveix de res. Amb això s'han carregat un munt d'aparcaments i ara sobre el que han fet és que hi ha llocs que no entenc per què han agafat i han fet un tros, diguéssim, de vorera més ample, de metro i mig, que dius, vale, aquí què faig? Passeig un metro i mig i després em poso a l'estreta? Vull dir, algo realment una mica kafkià, o sigui, realment increïble. I després s'han fet dues coses que en un principi vam dir, bueno, mira, no està malament, perquè s'han carregat un munt d'aparcaments de cotxes per fer aparcaments de motos. El resultat és que les motos continuen cada nit aparcant al costat d'on viuen, a la vorera, o sigui, a la cera, i els aparcaments de motos estan buits, perquè potser, no sé si han calculat la quantitat de motos que hi ha i que es necessiten. Con lo qual, cotxes, no, o sigui, cada vegada estan limitant més, hi ha gent que també necessita cotxe per cadira de rodes, per nens, tal. I acostis el micro, sisplau. Sí, i és impossible, i en canvi les motos, tal. I una altra cosa que també és curiosa és que davant del supermercat Condis han fet, com s'han carregat no sé quants aparcaments per fer un espai que potser caben quatre cotxes. Però resulta que els camions que venen al subministrament del Condis aparquen davant del Condis. O sigui, com hi ha més ample, el que posen és, clar, no agafaran i passaran tota la comanda creuant el carrer. Con la qual cosa, es paren davant del Condis i descarreguen. I això, que abans que havien dos cotxes i ara ja acaben quatre amb aquest vado, doncs l'únic que serveix és per la furgoneta del Condis i poca cosa més. I suposo que després per recaptar, quan la gent no pot ja més i deixa el cotxe allà, doncs per recaptar multes la gent que ho deixa. Ja està, només això, gràcies. Vale. Doncs mira, comencem per aquesta darrera. Si de cas no marxi, ens dona el seu telèfon perquè així mirem que Guàrdia Urbana contacti, perquè així sabem exactament què passa amb aquest gual, etc. En tot cas, sí que és una política que cal fer el tema de les motos fora de les voreres i per això doncs, també se'ls ha de donar espai en calçada, el que també podem fer i de fet bueno, no només hi ha una campanya publicitària al respecte, no? que estem fent per conscienciar, sinó que això també s'acompanya de les corresponents sancions també per conscienciar. Amb la qual cosa, no? Si es fan aparcaments per motos, les motos no poden estar a les voreres, han d'estar a la calçada, que és el seu lloc, per algú són vehicles també. No? I aquesta és la idea. De fet, al districte hem creat unes 300 places de moto en un parell d'anys, precisament per alliberar les voreres de motos. Les voreres no són per aparcar, les voreres són per la gent, i menys encara en un barri on les voreres són estretes, no? I que es necessiten primordialment per això. Per tant, si té localitzades així algunes zones on les motos facin, doncs no compleixin la normativa, doncs també ho podem passar a Guàrdia Urbana, tot i que aquesta és una tasca... Això s'assembla molt al tema de les caques dels gossos. Vull dir, o sigui, està prohibit, té una ordenança al darrere, però
Doncs és molt difícil que hi hagi un guàrdia urbano darrere cada gos o hi hagi un guàrdia urbano darrere cada motorista, però de tant en tant en pillen algun i aquest aprèn. No? Doncs aquesta és la idea. Doncs, també el tema del senyal aquest que deia el Xavier Nogales que no està ben col·locat, ho apuntem perquè potser cal doncs, moure'l i traslladar-lo una mica millor o quina és la solució que és més adient a l'accés de velocitat no, dels cotxes en aquesta àrea, perquè de fet el de les bandes rugoses acostuma a ser una solució dolenta perquè al final vull dir, la pateixen els veïns de l'entorn i la pateixen els cotxes que van a una velocitat adequada, no? Diguem, i el que necessitem són en general carrers més pacificats, però tenim una ciutat on es corre molt, es corre massa. O sigui, de fet, jo com a regidora de mobilitat, jo, això quan ho parlo amb altres regidors de mobilitat europeus, no? El que convidem a Barcelona i que intercanviem experiències, ja m'ho han dit més d'un i més de dos que els hi sobta la velocitat excessiva dels vehicles a la ciutat a Barcelona, que és una cosa que això a Europa no es permet, o sigui, i els cotxes ja s'han acostumat que les ciutats són per la gent i ells són convidats i per tant han d'anar més a poc, però aquí doncs, encara ens falta bastant per assolir aquesta cultura. Però és curiós, eh? O sigui, arriben i t'ho diuen, els cotxes corren molt en aquesta ciutat, no? I dius, pues sí. Pues sí, és, efectivament és així i no ho canviarem d'un dia per l'altre, però a punts concrets no? mirem com actuar. Lo de la pudor que deia l'Oleguer no? I que ara comentava la Olga Fígols, també ho apuntem. És que, de fet és un tema que no havíem sentit, mai. Eh? Però ho mirem. O sigui, ens seria útil això també recabar dades concretes, si els hi podeu comunicar a l'associació de veïns finques concretes, perquè així nosaltres també ho parlem amb ells i mirem què és el que està passant. Clar, també bueno, tot el tema dels cables de la llum, tenim molts carrers amb el cablejat antiquat, no? I això és responsabilitat de les pròpies companyies i es fa quan s'urbanitza de nou al carrer, que llavors se'ls obliga no? a fer tot el nou cablejat, no? Però malauradament no? les companyies que en són responsables deixen que això es degradi i l'oportunitat que tenim d'actuar és quan es fa la urbanització nova, no? I això doncs dona moltes limitacions. Sí. No, i sobre el tema de les llicències, que comentava el Manel Monzó. Clar, la idea, la suspensió de llicències no és suspendre i punt i tornar a aixecar-les, o sigui, durant aquest temps, el que es fa és estudiar a fons tota la zona on s'han suspès les llicències. Ja s'han triat aquestes zones amb la idea de que tenen un valor patrimonial doncs, diferent no? de la resta o com a mínim destacat, però el que cal és fer un estudi a fons per veure quins elements a protegir i amb quines eines urbanístiques. Per tant, la idea d'aquest tipus d'eines és que quan s'aixequen les llicències ja tenim a punt els elements de protecció no? doncs perquè tot allò que s'ha suspès la llicència doncs no sigui ara aixequem les llicències i es pot fer el mateix, no. O sigui, s'aixequen les llicències però hi ha un pla de protecció específic per tots aquells elements que s'han estudiat i s'han jutjat no? que es poden protegir i com s'han de protegir. No? I com les eines urbanístiques triguen temps, doncs sí, en aquest cas... Sí. Ara comento. Clar, en aquest cas concret hi ha un solar, però aquest solar està dins d'una zona on s'ha fet aquesta suspensió. Per tant, no, doncs, en aquest solar fins que s'aixequi la suspensió, doncs, no es podrà edificar. Clar, aquestes eines no es poden fer aquesta parcel·la sí, aquesta no, ara aquesta i ara aquesta no. O sigui, s'agafa tota una pastilla i llavors s'actua sobre ella. Clar, en aquesta pastilla concretament doncs ens ha quedat un solar que fins que no
comencin les, fins que no comencin les llicències, doncs tindrà aquest, doncs, diguem, no s'hi podrà edificar, però la raó és tot el, és tot l'entorn. No, precisament una de les coses que pot passar és que ara tenim un solar on hi havia una casa unifamiliar. El planejament el que preveu és que hi puguin haver més alçada de la que hi havia i per tant potser amb aquest any que hi hagi una anàlisi arquitectònic, urbanístic i històric d'aquella zona, el que acabem arribant a la conclusió és que el que cal és que allà es preservi aquesta essència de les casetes unifamiliars d'aquella zona i per tant per això, encara que hi hagi un solar i sembli surrealista, hi ha una raó darrere, que és que hem de veure què s'acaba construint allà perquè potser cal mantenir aquesta configuració de casetes petites aïllades com les de l'entorn per preservar aquesta essència de la Font d'en Fargues que amb grans trets diguem, té aquesta configuració. I és per això que encara que sigui un solar i es vegi erm, no es pot construir, encara que no hi hagi ja res a protegir, perquè potser el que cal protegir és el que havia estat el solar. I aquesta és la lògica de mantenir un any un solar sense llicències, perquè a més juraria que just l'edifici del costat ja és bloc i per tant aquella zona de transició s'ha de mirar bé quina és el nou ús que ha d'acabar tenint aquell solar i és aquesta la raó de tenir allò penjat durant un temps. Bueno, doncs efectivament no? una protecció de llicències vol dir que el que hi havia, el que es podia fer en aquestes parcel·les, després d'haver-ho estudiat i haver suspès les llicències, potser és diferent. Aquesta és no, doncs la raó de fer una suspensió de llicències, que això no ho podem fer si les llicències estan actives, perquè encara que activem una protecció, si mentrestant es pot construir, doncs no ho podem estudiar. Doncs, fins aquí el Consell. Moltes gràcies a tots i a totes els assistents i ens veiem en breu.